Ha començat la renovació de tot l'arbrat de la Riera Capàs, però els 46 exemplars de freixes que es van plantar fa 10 anys i que no s'hi han adaptat del tot bé, alguns han acabat emmalaltint per una plaga de fongs, es substituiran per acàcies i arços. Són dues espècies més resistents a la climatologia d'aquí. Quan creixin, tindran copes frondoses que donaran molta ombra. Amb els estius que estem vivint i el que ens estan explicant els científics, doncs, que encara ens ha de venir, hem d'omplir les ciutats de verd, no només perquè en són un refugi climàtic molt important, sinó també doncs, per ajudar doncs, a combatre aquestes ciutats que hem anat omplint tots plegats doncs, de formigó i d'asfalt, doncs, intentar posar cada vegada més verd i també pensar doncs, en la biodiversitat, perquè si nosaltres doncs, portem verd a les nostres ciutats, doncs, també vindran ocells i vindran doncs, altra fauna que també doncs, faran que el nostre ecosistema sigui molt més sa i tots nosaltres tinguem molt millor el nostre entorn. Aquestes dues varietats d'arbres necessiten poc manteniment, però en la seva elecció també s'ha tingut en compte la situació de sequera, perquè s'han de regar poc. També hi haurà renovació d'arbrat de plataners al Passeig Manel Puigverd i al Parc del Mau per aquells exemplars que s'han talat per una qüestió de seguretat.